Hedy Lamarr, durant la Segona Guerra Mundial amb George Antheil, van desenvolupar un sistema de guia per ràdio per a torpedes aliats. Florence Nightingale, infermera, escriptora i estadística. És considerada precursora de l'infermeria professional contemporània a la seva escola d'infermeria a l'Hospital St. Thomas de Londres. Marie Curie va ser una física i química, pionera en el camp de la radioactivitat. Va descobrir dos elements, el polono i el radi. Va ser la primera dona en rebre un Premi Nobel i la primera persona en rebre'n dos. Irene Joliot-Curie va ser una física, química, política, activista antifeixista i feminista. Va descobrir la reactivitat induïda i l'artificial. Rosalind Franklin va ser una química i cristal·lògrafa. Les seves investigacions amb imatges de difracció de rajos X van descobrir la fotografia 51, que mostrava l'estructura de doble hèlix de l'ADN. Belle Lyon, bioquímica i farmacòloga pels seus descobriments clau sobre el desenvolupament i el tractament de medicaments. Va descobrir el tractament per la leucèmia, la malària i infeccions urinàries. Ada Lovelace va ser matemàtica i escriptora. El seu treball es va centrar en la calculadora d'ús general. Nettie Stevens va ser una genetista i inventora. Va descobrir els cromosomes X i Y. Vera Rubin, astrònoma, pionera en les investigacions dels secrets de l'univers. La van portar a trobar la mediació de la rotació de les estrelles dins la galàxia i també les anomenades corbes planes de rotació. És la prova que existeix matèria fosca. Stephanie Kolek, una química inventora, va investigar i estudiar el poliparafenileno teraftàlica, més conegut com a Kevlar, una fibra molt resistent, 5 vegades més resistent que l'acer. Carmen Domínguez Álvarez, experta en glaciologia, aventurera i exploradora polar, doctora en matemàtica i cofundadora del projecte GLACMA. Inge Legman va ser la primera sismòloga a afirmar que el nucli terrestre es divideix en una part sòlida i una altra líquida, anomenats discontinuïtat de Legman. Judit Giró Benet és una enginyera biomèdica espanyola, inventora d'un dispositiu denominat The Blue Box, capaç de detectar de manera precoç el càncer de mama mitjançant una mostra d'orina. Mae Jemison va ser la primera dona afroestadounidense en viatjar a l'espai, graduada amb títols d'enginyeria química i estudis afroamericans. El setembre de 1992 va arribar a l'espai com a especialista de la missió a bord del transbordador Endeavour. Eva Ekeblatt, agrònoma, científica, anfitriona de solars literaris i comtessa del Regne de Suècia. El seu descobriment més conegut va ser obtenir alcohol usant la patata. Liz Meitner va contribuir a la física responsable de la fusió nuclear i és l'única dona que té un element de la taula periòdica en el seu honor, el meitnerió. Margarita Salas, llicenciada en Ciències Químiques, especialitzada en el desenvolupament de la biologia molecular, responsable de la troballa de l'ADN polimerasa del virus bacteriòfag. Donna Strickland, enginyera física, pionera en la recerca en el camp dels làsers. És professora associada al Departament de Física i Astronomia de la Universitat de Waterloo. El 2018 va guanyar el Premi Nobel de Física pel seu treball sobre l'amplificació dels pols refinats. Barbara McClintock, científica en el camp de la genètica, va rebre el Premi Nobel de Medicina. El seu resultat es va desenvolupar amb el blat de moro. Katherine Johnson. El seu intel·lecte li va permetre graduar-se en matemàtiques i francès. Va treballar en el Departament de Càlcul de la NASA, sent així la responsable de la trajectòria parabòlica del primer vol tripulat a l'espai. Frances Arnold, científica i enginyera química, pionera en la recerca de mètodes d'evolució, dirigida per a crear sistemes biològics útils, incloent enzims, etc. Susan Jocelyn Bell va descobrir la primera radiofreqüència d'un pulsar. La detecció d'aquesta radiofreqüència ha permès contrastar la teoria de l'evolució estel·lar. Dorothy Crawford va ser una química que va desenvolupar la tècnica de difracció de raigs X per aplicar-la en l'estructura tridimensional. Va desplegar la cristal·lografia de proteïnes, va trobar l'estructura cristal·lina de la insulina i va investigar el calciferol i la vitamina D2. Mary Anning va ser la primera paleontòloga i comerciant de fòssils anglesa, coneguda a tot el món per les seves importants troballes dels llits marins del període Juràssic.